companyes i companys. Pense pensions dignes, encara que des del confinament no ha volgut privar-se de celebrar les festes de Pasqua, i des de casa ho anem a fer cantant una cançó festiva i reivindicativa. La cançó es titula Un dia de Pasqua i diu així: un dia de Pasqua el tio Pep plorava perquè la pagueta no li arribava. Mai li arribarà si no blinden nou la nostra pagueta en la Constitució. No volem promeses ni bones paraules perquè de mentides estem fins les barbes. Mai no pararem, no defallirem fins que reconeguen el que mereixem. Els polítics que ens governen es tindran que espavilar, que no ens donen carabassa, l'arnadí volem tastar. Axúmbala de catachúmbala, axúmbala, ja soc major, que no em vinguen amb minúcies i que em doblen la pensió. Axúmbala de catachúmbala, axúmbala, volem raons i que units acorden prompte una bona solució. La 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 la. Sols volem que acorden prompte una bona solució. Mare la tarara Pepico plorava perquè el cap Cirulo no li s'empinava. La tarara sí, la tarara no, la tarara mare que la va llenyó. Mare la tarara Pepico plorava perquè el cap Cirulo no li s'empinava. La tarara sí, la tarara